Jesús ha organitzat per demà el Dia Internacional de la Dona Treballadora un acte centrat en les dones DJs. Avui al Connectado Comarques us explicarem la bretxa de gènere que hi ha en aquest sector. I acabarem la prèvia del 8M des de l'entitat municipal descentralitzada de Jesús. Estudis fets per diverses empreses i associacions de la indústria de la música demostren una preocupant bretxa de gènere en el sector de les dones punxadiscos. Només una de cada cinc artistes que aconsegueixen arribar a les llistes d'èxit són dones. Per això Jesús ha decidit posar al centre d'aquesta qüestió per commemorar el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Ruth Turk, què tenen preparat per demà, Jesús? Bona tarda, Vial. Doncs bé, estem al pavelló de Jesús, on demà es farà a les 8 de la tarda. Primer començarà aquesta jornada commemorativa del Dia Internacional de la Dona Treballadora amb un col·loqui amb tres DJs que després s'encarregaran de la festa, que són l'IG, la Munu i Tània Ris. Estem aquí al pavelló i tenim amb nosaltres a la regidora de Dones de Jesús, a la Susana. Bona tarda, Susana. Bona tarda. Per què heu triat aquesta temàtica per commemorar el 8M enguany? Bé, és un any especial per a nosaltres a Jesús, és el 30 aniversari, i des del primer moment vam pensar que havia de ser un acte totalment diferent al que portàvem a terme durant aquests anys. És un acte que organitzem a l'Associació de Dones, convidant aquest any també a Fem Vincle, l'Associació de Joves, per a que pugui participar i fer un ressò del dia que és el 8M. Per què les DJs? Pues perquè pensem que és un món encara massa masculí i que la feina que fan no sabem si està realment ben visibilitzada. Per això tindrem un col·loqui inicial per a que puguen explicar-nos la seva realitat, la seva professionalitat i el que ha costat o el que ha esdevingut per a que elles puguen estar avui com estan, tres dones realment professionals en aquest sentit, com són la Eli, la Munu i Tània, i que després, com tu has dit, que ens oferiran una nit de música i que permetran que demà, 8 de març, Jesús pugui escriure una pàgina de tres dones DJ, donant veu, donant so i donant música per reivindicar aquest dia tan especial. Gràcies, Susana. Doncs bé, estem aquí al vestíbul del pavelló perquè encara no hem preparat, que demà prepararan l'escenari. Ja estem amb dos de les DJs, ja estem amb la Eli i amb la Munu. Primer parlem amb la Eli. Bona tarda, Eli. Bona tarda. Quin estil musical punxes tu? Bueno, jo punxo des de funky, house, hasta techno, o sigui, electrònica en general. Precisament, quants anys fa que te dediques en aquest món? Pues aquest any farà 10 anys. En aquests 10 anys, com t'has trobat pel fet de... Has notat alguna discriminació pel fet de ser dona? Bueno, he tingut sort perquè he estat de resident a un beach club, però bueno, sempre hi ha minoria de dones. O sigui, l'electrònica és bastant... diríem que el 80% són homes. T'has trobat algun cas, algun comentari discriminatori? Sí, bueno, el típic cas així de, bueno, pues per ser dona punxa bastant bé o alguna cosa així, algun comentari bastant masclista, segur. Gràcies, Eli. Doncs volem continuar parlant del tema amb la Munu. Bona tarda. Hola, hola. Dèiem això, tu quina... la Eli ens explicava més a l'electrònica, tu quin estil de música jo punxes? Jo punxo cosetes comercials, però reggaeton no, i després molt música dels 80-90, rotllo pop, movida espanyola, i algunes versionetes de ses electròniques, però en cançons que tothom coneix, saps? Com versions modernitzades, perquè m'entengues. I t'ha passat com la Eli, que alguna vegada t'han fet algun comentari d'aquest estil? Bueno, jo no he tingut la desafortunada comentari, este no els he tingut mai, però bueno, que és un món minoritari, està claríssim. Em comentaves abans fora de micro que aquesta serà la primera vegada, no?, que tindràs dos companyes dalt de l'escenari. Sí, tenia ganes perquè jo sóc una persona que m'agrada molt fer xarxa amb les meves companyes, però així de poder punxar en més noies és complicat. Sempre que he punxat en homes. Si et sembla, ja que ho tenim tot aquí preparat, me pots ensenyar una mica sí. Com va? No et prometo bueno. Res perquè no ho he fet mai. Jo perquè la mescladora esta meua és en un programa que va a l'ordenador, que tens tota la música que tu fiques aquí dins i després, bueno, te podria fer una masterclass ràpid, però tens unes rodetes per a triar-lo de la música de l'ordenador i després ja tries amb vols que vaigui i aquí te va marcant els BPMs, el que dura la cançó... Vale.
tot. Vale, o sigui, apreto aquí i ja sonarà? Este. Perquè tens la veu pujada aquí, sí. Vale. Sí. Lo de la rodeta a tothom us fa molta gràcia. Sí, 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 sí. És el que fa més, sí. És el que fa servir més, sí. No? Bueno, això és com si fos un tocadiscos, no? Però, sí. Bueno, en este cas, jo com no faig ni pits doncs ni coses d'aquestes, no ho sol posar en el meu tipus de música. Doncs deixem a la Rut que s'inicia en aquest món dels punxadiscos. Demà a Jesús aniran a totes amb aquestes tres punxadiscos en el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Gràcies, Rut. Sí.